pels amants del cinema. Avui dimecres és el dia de l'espectador a 5 sales de Palma i de Manacor. Es tracta d'una iniciativa de l'associació Aficine per acostar la gent amb els cinemes a un preu més baix. En comptes dels 6,50 € habituals, cada dimecres seran 5 €. Aquest descompte s'afegeix al que hi havia el dilluns. Els cinemes que l'apliquen són Ocimax, Augusta, Metropolitan, Porto Pi, Rivoli i Multicines Manacor. Les pèrdues que arrossega la indústria cinematogràfica arreu de l'Estat han augmentat. Es calcula que l'any passat hi va haver un 10% manco d'espectadors. Millor, i si ho féssim més, la gent vendria més, també. Perquè és bastant car venir al cine. I amb això de les tres dimensions, encara més car. És un euro més car, encara. O sigui que, si la gent que ve per norma, trobarà car. Vamos, tot el món està en crisi i tal, però el cine encara està aguantant i mos du... com si mos trasladàs a un altre puesto cada pel·lícula que veiem, i la veritat que som molt partidari de que hi hagi dos dies de l'espectador. Oh, estupendo, però nosaltres siem major, estupendo, estupendo. Deberíamos hacerlo más todavía. Y si han puesto un día más, lo veo fenomenal, porque ahora como para venir un poco más al cine y tantos parados y vagos que andamos, o sea que me parece fantástico.